Un any més, nosaltres tornem a sortir al carrer per denunciar la veritable cara d'aquest negoci especulatiu. Ho fem aquí mateix, al centre de Barcelona, però també a Vallcarca, al Carmel, a la Sagrada Família, així com a Menorca, a Donostia, a Córdoba, a Nàpols, a Lisboa. La indústria turística produeix més del 10% de les emissions globals de CO2, responsables del canvi climàtic. Mentrestant, a Barcelona tenim un nou govern municipal del PSC, impulsor històric del model que ens ha portat a la situació que ens trobem. Promoció turística constant amb diners públics, lobbies manant a l'Ajuntament, proliferació d'hotels i d'altres allotjaments turístics i el creixement turístic com a dogma. Un alcalde i un partit que promouen l'ampliació de l'aeroport del Prat, que només la lluita de la gent va aconseguir frenar 2 anys enrere. Per la seva banda, el govern de la Generalitat i de l'Estat segueixen promovent el turisme com a principal indústria mitjançant projectes especulatius i la injecció de diners públics. La nostra acció avui consisteix a bloquejar el trànsit exclusivament turístic d'aquest carrer del Bisbe, un dels més massificats i iconitzats per la indústria turística. Responem així, de manera simbòlica,